Avui, dissabte, plaça del Comerç, Sant Andreu, presentem la campanya Esquerra t'escolta, una fantàstica campanya en el qual, com es pot veure en el díptic, tant si et dirigeixes a nosaltres per correu electrònic, et dirigeixes a nosaltres per Facebook o fins i tot per telèfon, nosaltres, els regidors i regidores d'Esquerra Republicana, també els consellers i les conselleres, et rebrem, t'escoltarem, et contestarem personalment i fins i tot podria ser que ens reuníssim personalment per poder veure quin és el problema que planteges i si li sabem trobar una solució. El cert és que confiem molt en aquest tipus de relació amb la ciutadania. Creiem que quan la gent es queixa, diu que la política s'allunya de les persones, s'ha de prendre un tipus de mesures que, com aquesta, faciliten que pugueu parlar amb nosaltres i que nosaltres puguem buscar una solució a allò que ens expliqueu. Nosaltres sempre hem treballat per les persones. Creiem que el motiu per al qual t'has de dedicar a la política és per fer un servei públic, un servei en el conjunt de la població, atenent primer a les persones, atenent el col·lectiu de persones que es veuen afectades i, en definitiva, treballant per la ciutat. Si t'interessa, ja ho saps. Pots trucar-nos, pots enviar-nos correu electrònic, pots entrar a través del meu Facebook i t'atendrem personalitzadament. Pots estar-ne segur.